Molt bé, després en seguirem parlant, però parlem també del centre de massatges i teràpia del David, que està al carrer Santana. Què feu allà, David? Bueno, la medicina xinesa ben enllaçada molt bé amb les arts marcials. O sigui, imagina, jo vinc de les arts marcials i això va ser els meus coneixements, no? Hòstia, m'agradava molt, vaig tindre una lesió molt important a través de les arts marcials, amb el tendó rotuliano, bueno, i vaig conèixer les arts marcials a través d'aquí, bueno, les tècniques de medicina xinesa. Jo volia ser policia local o metge, i em vaig, derivar per aquesta branca, perquè bueno, vaig estar 15 dies amb una lesió molt important, que no podia aixecar-me del llit, i al final, amb les altres tècniques, doncs vaig aconseguir poder solventar. Això va derivar-me a fer naturopatia, soc naturòpata, soc terapeuta de medicina xinesa, faig tot el que és la branca de l'acupuntura, del tuina, que és molt potent, és un massatge energètic molt potent, osteopatia, quiropràxia, i no n'hi ha competència amb els fisios. Jo faig una branca on faig de reforç. Venen molta gent que em coneix aquí a Vilanova, ja, són 8 anys que jo porto, i m'he guanyat el respecte, perquè l'intrusisme és una cosa i la professionalitat és una altra. Llavors m'he guanyat el respecte amb els companys, els fisios moltes vegades, o les mútues, quan no hi arriben, ni hi ha casos de 40, 90 sessions, i no hi arriben a aconseguir-hi, venen. Per exemple, treballo amb el doctor Garriga, pacients seus o venen o jo li passo, amb el doctor Fuentes, la clínica Tres Torres, molts doctors de capçalera ja han vist els meus treballs. Intento fer les teràpies naturals d'una manera professional. Perquè quina diferència hi ha entre un massatge normal i els que fas tu? Jo tinc en el meu equip, evidentment, no tothom em segueix. Jo, per exemple, soc tutor de la Fundació Europea de Medicina Tradicional Xinesa, venen a fer pràctiques perquè jo tindria que estar allà a l'escola fent allà de professor. No m'agrada, m'agrada el treball fort, però evidentment ningú em segueix, perquè la meva tècnica és molt forta, el tuina és molt energètic, molt energètic. Llavors, què passa? Que jo agafo els quiromassatgistes i els formo a la meva forma. Acaben adaptant-se a les meves tècniques. Però les diferències entre un massatge normal i els que feu vosaltres? Ens adaptem. És a dir, cada persona és un món. Una persona de 60, 70 anys no pot adaptar-se a un tuina que és molt energètic i molt profund. Profunditat, o sigui, colzes molt... no és superficial, el quiromassatge és molt bombejar, drenar, superficial. Llavors ens hem d'adaptar en totes les edats, en totes les pells, perquè és contraproducent. Llavors, evidentment, el que fem és, el tuina és molt més energètic, una persona com el Guillem sí que l'aguanta, no? Li pots fer, perquè ja és una persona ja amb una pell molt més robusta, llavors pots utilitzar aquesta tècnica que és molt energètica, més profunda. I per què és recomanable fer-te un massatge teu? El tuina? Sí. És que quan venen a la clínica, el que dic, són totes. És que no podem encasillar el tuina, sinó és que jo faig tot. O sigui, és totes les tècniques. Englobada la medicina tradicional xina té totes les tècniques. Depenent del que tu tinguis, m'adaptaré al tuina, que és molt més energètic o més profund. Si hi ha una persona gran, serà molt més suau, linfàtic, osteopatia, visceral... És adaptar-me, és... Però per un tema muscular, que puc allò que has fet un mal gest i que et fa mal no sé què, en vez d'anar amb un fisio, tu també m'ho pots arreglar, això. Correcte, el que passa és que el fisio utilitza molt més màquines, utilitza més la recuperació funcional, i jo faig una eina totalment complementària. Llavors, és el que et dic, no me puc encasillar, perquè cada cosa és un món. Jo som 50 persones al dia, imagina, cada cosa és... Sí, sí. 50 persones al dia que ve amb una tendinitis, llavors jo treballo amb unes tècniques de meridianos amb acupuntura, osteopatia, recol·locacions, i on jo arribo. Quan no hi arribo, derivo, que això és la professionalitat, tens que derivar a un quiropràctic o tens que derivar a uns altres companys, és professionalitat. I temes relaxants també? Correcte, també. Allò que dius, és que diuen allò que estàs tot agarrotat, també ho fas? També. Molt bé, molt bé. Engloba tot. Molt bé, doncs ja ho sabeu, el David, centre de massatges i teràpia, que està al carrer Santana número 73, ens ha acompanyat el David Sánchez, i des de Mugendo, de l'Avinguda del Garraf 28, hem tingut amb el Jaume Guillén, que es complementen molt bé perquè són... De fet, faig un inciso, n'hi ha pacients meus que són els seus clients, perquè el bo és que quan coneixes el bé que fa, l'eina ben feta que fa les arts marcials amb la gent, és aquest
activa, o sigui, activa l'energia. Jo sempre dic que si una persona no tiene metes, no tiene objetivos, no tiene il·lusió, aquesta persona està morta. Llavors, les arts marcials el que fan és que la persona tingui vitalitat. Llavors, ell té pacients meus que tenen més de 60 anys. Per tant, es complementeu, molt, com dèiem, es complementeu molt bé. Doncs moltíssimes gràcies a tots dos i molta sort.